Hem arribat a 3:15 del matí. L'associació de veïns que ja s'hi entra en tres instàncies de l'Ajuntament que tenen a veure amb la renda mínima garantida, amb les sol·licituds d'empadronament dels residents de la Bruna i amb la situació de la gatera municipal. Èlia Tresserres, presidenta de l'associació de veïns que ja s'hi entra. Què tal, Èlia? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Et sento, però et veig amb imatge congelada. Ara millor. Èlia? Sí. No sé si tenim gaire bona recepció amb la... Em sents bé, Èlia? Jo t'ho sento bé. Doncs si em sents bé, si ens sentim ja n'hi ha prou. Èlia, en quant a la renda mínima garantida, què és el que us inquieta a l'associació? Què és el que demaneu en aquesta instància que heu entrat a l'Ajuntament? Volíem saber la quantitat de persones de Calella que han demanat aquesta prestació. Quantes havien sigut ateses en l'Ajuntament nostre i quantes havien aconseguit tenir aquesta prestació, perquè el que sembla ser és que es dona amb comptagotes i hi ha molt de problema per accedir amb papeleu, amb tot això. Des de l'Ajuntament ja han contestat aquesta instància i ens han dit que ells l'únic que fan és ajudar els demandants a tramitar-la a través de les oficines del CEPE. Uh-huh. Fins aquí l'Ajuntament ja no pot fer res més. Vull dir que això ja és qüestió dels funcionaris de la Generalitat. Entenc que amb aquesta resposta la vostra inquietud doncs queda contestada, no, Èlia? Queda contestada. Tindrem que averiguar per altres cantons què està fent exactament la Generalitat, però això ja ho plantejarem més endavant. Ja no tindrà res que veure amb Calella, uh-huh, directament amb l'Ajuntament, tindrà que veure amb nosaltres i amb els nostres conveïns. Entenc que feu aquesta pregunta, Èlia, perquè hi ha gent que s'ha adreçat a vosaltres, a l'Associació de Veïns Calella Centre? Sí, hi ha alguna gent que ens ha demanat si podíem donar-li informació. I realment no tenim totes les cartes a la mà per poder contestar. Per això ens dirigíem a l'Ajuntament. Ara bé, ara tindrem que averiguar per altres cantons com, quan i on. Uh-huh. Possiblement contactarem amb altra gent que està més bregada amb el tema de les prestacions, d'aquestes prestacions, i veurem si més endavant podem fer, quan el Covid ens ho permeti, fer alguna xerrada d'algun tècnic amb aquest tipus de matèries. Una altra de les... Digues, perdona, Èlia. Digues. Hi ha companys d'altres associacions de veïns del Maresme o de la Selva que estan molt bregats amb aquestes coses. Uh-huh. I possiblement més endavant demanarem ajut a aquesta gent. És una de les qüestions que us proposeu des de l'associació, fer xerrades periòdicament. D'ençà, tu ets la presidenta de l'Associació de Veïns Calella Centre, Èlia? No està contemplat encara, perquè la situació sanitària actual no ens ho permet. És impossible. No, però ens agradaria... Lògicament... Perdona, Èlia, lògicament que no parlo ara del moment actual, perquè tenim la situació que tenim. Dic que en un futur no massa llunyà, si és el que us proposeu des de l'associació. Més endavant ens agradaria poder portar a Calella gent que pugui parlar de molts de temes. Tema habitatge, tema prestacions, temes sanitaris, temes educatius, uh-huh, a través de l'associació i possiblement col·laborant amb altres associacions de Calella, que ja s'ha fet en alguns casos, però sempre sembla que aquestes coses no acaben de tirar. Recordo una xerrada en la Morra, en la Morra, que va venir la Marta Fuera, una activista de la PA de Girona, que ens va parlar del tema de les desnonaments, etc, etc. Uh-huh. Aquesta persona, per exemple, està molt qualificada per tornar a venir i donar-nos una altra xerrada. El que passa que no ve gaire gent, no ho entenc, la gent no està gaire preocupada per això. És clar que estic parlant d'aquesta xerrada de fa dos
dos anys o dos anys i pico. Potser ara, amb una mica de sort, podríem fer més coses. Una altra de les qüestions que us inquieta, i també heu demanat en aquest sentit, heu entrat una instància a l'Ajuntament, és el tema dels empadronaments dels residents que són a la Bruna, al centre social ocupat la Bruna, a l'hostal La Gaviota. Què en sabeu? Què us ha dit l'Ajuntament, Èlia? A veure, demanem que les famílies i la gent normal, a veure, la gent honesta que hi ha allà siguin empadronats. L'Ajuntament ja ens ha contestat i ens ha dit que les famílies que vivien a la Bruna ja han trobat els han oferit una solució habitacional. Ja no sé si queda algú més a la Bruna. Sé que hi havia una noia sud-americana, sé que hi havia un senyor de Calella. No sé si aquestes persones han trobat ja una solució habitacional. I després, la Bruna, he copsat els veïns del carrer del Turisme i del carrer Diputació i estan espantats. Tenen por de la gent que està allà dintre. Darrerament hi han hagut alguns problemets i els veïns voldrien que solucionés d'una vegada aquest tema. Hi ha un problema de convivència molt fort i amb això l'Ajuntament tindria que posar-s'hi fort. Sembla ser que l'Assemblea de la Bruna fa acte de presència de vegada en quant per veure com està tot allò, però no hi viu ningú de l'Assemblea de la Bruna, amb la qual cosa en allà entren i surten gent que no sabem qui són ni sabem d'on te venen. És un focus de problemes i com a associació de veïns demanem a l'Ajuntament que ho solucioni i ràpidament. Com a associació de veïns, heu parlat també amb la propietat, en aquest cas, d'aquest edifici? No, no he pogut parlar amb la propietat. Sé que aquell edifici pertany a la família Pérez i també no sé si hi ha alguna entitat bancària posada pel mig. No ho sé. Però, esclar, aquest edifici, en teoria, es va parar un desnonament el mes de novembre i per la situació de sanitària, però és que hi ha una cosa que és situació sanitària i hi ha una altra cosa també que és situació de convivència. I si no s'arregla la situació de convivència, això pot esclatar com una magrana, però fort, perquè la gent no n'està contenta. I qui és el responsable d'aquesta convivència complicada que dius tu, Èlia, a l'Ajuntament? No, no és l'Ajuntament el responsable, evidentment. La Bruna ha sigut ocupada per un col·lectiu que feia una tasca molt, molt bona, perquè feia una tasca que no la feia l'Ajuntament, amb xerrades, amb classes a nens de famílies nouvingudes, etcètera, etcètera. Des de fa uns mesos es va donar allotjament a un jovent i després a famílies. Aquest jovent que es va donar entrada no ha sabut apreciar el gran esforç que ha fet la Bruna i d'aquí han vingut. Tot s'ha anat complicant moltíssim. Suposo que et refereixes a aquell jovent que doncs, va ocasionar aquells aldarulls doncs, fa unes setmanes, amb unes imatges que hem vist tots i que ara estàvem veient també a les nostres pantalles, però tenim entès que aquests joves ja no són a la Bruna. Sembla ser... A veure, t'estic parlant del que m'expliquen la gent. No han marxat tots, encara en queden, i sembla ser que n'entren de nous. Hi ha una... No vull dir que hi hagi un efecte crida, però hi ha gent molt estranya. L'altre dia em deia un veí que hi havia una dona que viuen allà que la ressegaven pel cabell. Sembla ser que hi ha veïns que han patit robatoris i sembla que hi ha algú que viuen allà, dels delinqüents. La policia municipal no hi pot entrar-hi sense un mandat judicial. Demanaria a la policia municipal o Mossos que demanin en el jutge que els deixin entrar i que mirin el que hi ha dintre. No sé, és un problema i esclatarà, eh? Esclatarà. Els veïns d'un moment a l'altre
es posaran d'acord i bueno, demanaran que aquesta gent surti. Vosaltres, Èlia, com a associació de veïns, en aquest cas Calella Centre, tu com a presidenta, has parlat amb la gent que coordina la Bruna d'aquesta situació, no, a banda d'aquesta instància que has entrat a l'Ajuntament? No, he intentat trucar a la Ariadna Llamas, que era la responsable en principi de la Bruna. Tinc un telèfon, però no em contesta. He parlat amb gent d'un col·lectiu, d'un altre col·lectiu, que sembla que té... Que, no se'n sembla, que té relació amb la Bruna. Quin col·lectiu? Gent, no el col·lectiu, gent d'allà. Quin col·lectiu? Preferiria deixar-ho de banda, això. I no m'han donat resposta. No m'han donat resposta. Sí, sé que un company i un veí de Calella ha pogut contactar amb la gent de la Bruna a través del WhatsApp. I la veritat és que no és molt coherent la conversa que han tingut pel WhatsApp. Amb els coordinadors de la Bruna? Sí, exacte. Teniu resposta ja de l'Ajuntament d'això? No, de la Bruna tenim resposta de l'Ajuntament, perdona, he dit que no, sí que tenim resposta i ja ens han dit, perquè nosaltres ens interessaven sobretot per les famílies que vivien allà. Hi havia una família amb nens i ja no hi són. L'Ajuntament ja ens ha dit que estan també molt preocupats, sí, i que a poc a poc estan solucionant l'assumpte, però no es veu que es doni una solució. No sé fins a quin punt l'Ajuntament pot fer i pot desfer, però sí que és preocupant i sí que això, ja t'ho dic, s'estan escalfant una altra vegada els ànims de la gent. I una altra de les instàncies, i aquesta és la darrera, que entreu també i mostreu la vostra inquietud, és per la situació de la gatera municipal, que aquests dies doncs, ha estat una miqueta qüestionada per algunes persones. Qüestionada l'altre dia, divendres, parlàvem amb el veterinari Josep Estanyol, ell treia ferro aquestes qüestions. És veritat que hi ha el tema del nucli zoològic, però més enllà d'això, la gestió que es fa a la gatera és correcta, deia Estanyol. A veure, nosaltres ens preocupa que una institució com la gatera de Calella tingui mancances. I sembla ser que les té i les ha tingut. Ens qüestionem lo del nucli zoològic. Això ja és una cosa que des del començament es tenia que haver demanat. El nucli zoològic el demanen a qualsevol lloc on hi hagi un gran número d'animals. Sí. No és el nucli zoològic, que sembla que ja estan posant les conservacions. Què és el que us preocupa a vosaltres? Perdó? Què és el que us preocupa, Èlia, de la gatera? A mi me preocupa moltíssim la situació de la gatera. La gatera, per mi, jo he sigut voluntària de la gatera i he treballat quasi ben bé un any i pico. Però t'estic parlant de fa 20 i pico d'anys, quan hi havia l'Antònia Pi i la Joana, la fundadora. En aquell moment, quan hi havia alguna cosa, tant l'alcalde Jué com la regidora, la Pilar, sempre tenien una atenció. En aquell moment hi havia... Disculpa, arribem a les notícies de les 11. Et demano que m'esperis 4 minutets i m'acabes d'explicar això de la gatera. Si no, ens quedarem així a mitges. D'acord, Èlia? Molt bé, fins ara. Estava entrevistant a l'Èlia Tresserres, a la presidenta de l'Associació de Veïns Calella Centre, sobre aquestes instàncies que han entrat a l'Ajuntament, una d'elles en relació amb la gatera municipal, Èlia. A veure, sí, si podem recuperar en aquest cas. No veig a l'Èlia, la sento, però no la veig, companys. Abans de tot, voldria dir que aquesta notícia que acabem de sentir és un trasbals i crec que per tot el poble. Horrorós, és horrorós. Que la terra li sigui lleu a aquesta senyora i el meu condol per la família, el meu condol i el de l'associació.
La veritat és que aquestes coses no ens agrada a ningú sentir-les. Horrorosa. Hem començat la setmana de la pitjor manera possible, està clar. De la pitjor manera possible. Èlia, parlàvem de les instàncies que heu entrat com a associació de veïns i ja estàvem acabant. Esteu inquiets amb el tema de la situació de la gatera municipal, Èlia? Estem inquiets amb el tema de la gatera municipal per les mancances que hi ha a la gatera municipal actualment. Hi ha algunes coses que han demanat unes voluntàries i aquestes voluntàries han sigut expulsades per fer públic de l'associació, per fer públiques les mancances i els seus i les seves demandes. Ens agradaria que l'Ajuntament hi posés mà, que legalitzés primerament la gatera, que regularitzés el contracte que tenen amb l'associació dels amics dels animals de Calella, si és que hi ha algun contracte. Ens agradaria saber quines són les condicions d'aquest contracte i també, i molt, molt, molt important, és que el tècnic de medi ambient, aquesta figura, es torni a recuperar. Es va treure i un tècnic de medi ambient és seria la persona que podria controlar periòdicament aquestes coses. Res més això. El tècnic de medi ambient no és solament la gatera. Són moltíssimes més coses que calen en el nostre vila. Teniu alguna resposta, ja per acabar, de l'Ajuntament respecte a aquesta qüestió de la gatera municipal, Èlia? No, encara no hem rebut la resposta de la gatera municipal. Sí que ens han contestat, i molt ràpidament, el senyor Torres i el senyor Sofian, del tema de la Bruna i del tema de la renta mínima garantida. Amb això li vull donar públicament les gràcies a l'Ajuntament per la seva feina tan ràpida. I esperem que ens contestin amb lo de la gatera. Molt bé, Èlia, doncs t'agrairé que ens ho facis saber quan sapigueu alguna cosa. Vinga, fins a la propera. Gràcies, Sònia. Gràcies, Èlia. Gràcies, Èlia Tresserres, presidenta de l'Associació de Veïns Calella Centre. Presento...